produeixen aquests següents factors. Transport contaminant. La primera causa del canvi climàtic recau en el transport contaminant, ja que la majoria de transports generen gasos tòxics. Gas d'energia. Cada ordinador genera aproximadament diàriament entre 50 i 100 grams de CO2. Deforestació. La deforestació constant evita que es generi més oxigen i deixa el CO2 i gasos tòxics com aquest fluid. Agricultura i ramaderia. L'actual sistema alimentari és incompatible amb la cura del nostre planeta. Edificis que necessiten rehabilitació energètica. El 36% dels gasos emitits a Europa són generats per edificis que necessiten rehabilitació energètica. Generació de residus. Cada persona que viu a Europa genera aproximadament 1,5 kg de rossa, de la qual el 70% són envasos i bosses de plàstic. De fet, el canvi climàtic no és un problema del futur, ja que està passant al present. Des de fa dècades, les conseqüències ens estan aportant coses molt negatives. I en l'actualitat hi ha un consens científic que aprova que el nostre nivell de preocupació pot aportar un canvi climàtic global. Si ja està passant al present, arribeu a pensar què pot passar al futur. Bon dia, som l'Anna, l'Abril, el Marc i jo, en Xavier, i avui us parlarem sobre alguns dels efectes del canvi climàtic. Començarem en quins àmbits afecta? El canvi climàtic afecta en alguns processos essencials d'alguns organismes, com el creixement o la reproducció. I també estan en risc de desaparèixer algunes espècies com l'os bru i l'esprera. Ara es passa una campanya a Abril. Sabíeu els mars. Als nostres mars s'estan observant una disminució d'espècies com l'alga vermella al Cantàbric, a més d'augment de temperatura de l'aigua provocat pel canvi climàtic. Ara es passa amb el meu company Xavier. L'augment de temperatura. Les zones de calor són més implacables i duraderes. Es preveu que les temperatures pugin fins a 6 graus centígrads el 2007. Ara es passa amb el meu company Marc. Procediria amb els fenòmens meteorològics extrems. Superar el límit d'1,5 graus centígrads oferiria un increment de la calor extrema i de les pluges torrencials. També hi hauria una major probabilitat de grans sequeres i de fortes tempestes. Cuidem la terra. Tots som responsables. Tots els joves salvem el planeta. No contaminem. Tots som la terra som tots. Hola, em dic Jana i jo Noa i avui us presentarem què podem fer per reduir l'impacte del canvi climàtic. Nosaltres a la BUC hem ficat les 3 R's que són reduir, reutilitzar i reciclar. Jo us explicaré quins exemples podem fer per canviar el canvi climàtic. Reduir seria no malbaratar tanta aigua, electricitat, etc. Reciclar seria ficar el seu utilitzable en cada contenidor per donar una nova vida i reutilitzar seria comprar objectes de segona mà com material escolar, roba, llibres, etc. Una altra cosa que podem fer per reduir el canvi climàtic és comprar productes de quilòmetre zero. Una altra cosa que també podem fer és conscienciar la gent perquè no contamini tant. I així no perdrem